El senyor Gaudí rebia totes les visites. No se'n cansava mai d'explicar les obres i l'esperit que les inspirava. Això sí, l'hora de l'Àngelus era sagrada. Aleshores, interrompia la seva explicació, sense importar-li gens qui fos el visitant, i resava. Si el visitant resava com ell, se sentia satisfet. I si no, doncs ho feia ell sol. Es considerava l'anfitrió del temple i no li faltava per raó, ja que allà va passar gran part del seu temps i amb ell va dedicar els seus darrers esforços. Era un home d'una frugalitat extrema. Gairebé només menjava una mica de fruita, algun panet. Semblava increïble que pogués desplegar tanta energia, ja que tampoc no dormia pas gens. Al final de la seva vida es va instal·lar definitivament aquí, a la Sagrada Família. Vivia i treballava al taller. I només sortia del recinte del temple per anar a missa i complir amb els deures religiosos que s'havia imposat. Podríem dir, sense exagerar gens, que el senyor Gaudí dedicava tot el seu temps a la construcció del temple. Va ser la seva manera d'estimar i d'honorar el Creador Suprem.